Bé, l'esquema que he preparat és el següent. Primer us parlaré de com ens repartim les competències en un estat que hem decidit que volem ser compost. Per tant, el que vinc a parlar jo avui aquí és què fa un govern en un estat on no tot ho fa un únic nivell de govern, sinó que per algunes raons han decidit que totes aquelles funcions que li demanem que faci en un govern ho facin de forma repartida. Un govern central, uns governs intermedis, en el cas d'Espanya serien les comunitats autònomes, en el cas del Canadà serien els estats o les províncies, en el cas dels Estats Units són estats, i un nivell local. Aquest seria l'estructura d'un estat compost. Un govern central que fa coses, uns governs estatals, en el cas d'Espanya, que és un cas únic al món, no en diem estats, són comunitats autònomes, perquè no som un estat federal, i els governs locals. Per tant, el primer que faré és què ens diuen els llibres, què ens diu la teoria de com s'haurien de repartir aquestes coses. Per què és bo que l'educació estigui descentralitzada o no? Ja ho veurem. Per tant, quin és aquest cos teòric que ens ajuda a dir com s'ha de fer el repartiment de les tasques, de les responsabilitats, de les competències entre els diferents nivells. En segon lloc, si arribem a la conclusió de que hi ha coses, que hi ha competències, que hi ha funcions que és bo que les facin governs subcentrals, doncs ràpidament hem de veure com ens repartim els ingressos, perquè això sí que voldria que quan sortíssiu d'avui d'aquesta aula una idea us hauria de quedar clar, que els governs no poden fer si no tenen ingressos. Per tant, a vegades els demanem, volem que faci l'educació, la sanitat, estem disposats a pagar impostos, a donar ingressos en aquests governs. Per tant, en un estat compost es dona el cas que els individus, que els ciutadans, no paguem els nostres impostos en un únic govern, sinó a varis. I què ens diu la teoria com hauria de ser aquest repartiment? És a dir, algunes qüestions com per què l'IRPF, o l'impost que grava la renda de les persones físiques, és bo que estigui al nivell central o al nivell intermedi o al nivell local. L'impost de societats on hauria d'estar. Per tant, ens plantegem aquest tipus de coses, com ens hem de repartir els ingressos entre els tres nivells. Després faré una incursió en el cas nostre, en el cas que tenim més a prop. És a dir, si haguéssim començat, havia plantejat començar la conferència al revés, és a dir, primer explicar-vos el cas i després construir el cos teòric. He pensat que potser amb el poc temps que tinc és millor començar pel cas teòric i veure un exemple que és el que tenim més a prop. I al final arribarem a unes conclusions i algunes reflexions que ens han de permetre algun petit debat, si és que vosaltres voleu. Bé, per tant, anem a veure com fem aquest repartiment. La pregunta que ens fem és si té sentit que existeixin aquests governs subcentrals a nivell econòmic. És a dir, no seria millor que tot ho fes un únic govern? No seria més econòmic? No ens sortiria més a compte? Per tant, les preguntes que ens fem són aquestes. I partim d'una premissa, que és que primer ens plantegem què li demanem que faci al sector públic, als governs, què han de fer, i a partir d'aquí, si ho tenim clar, qui ha de fer què. És a dir, amb els professors d'Hisenda ens ho posen molt fàcil algunes aportacions molt clàssiques com les de Musgrave, etc., que ens diuen els governs, el sector públic, tenen 3 funcions, i això per fer una classe va molt bé, que són les que ara us posaré aquí. I després, quan tenim clar aquestes 3 funcions, diem quines d'aquestes funcions és bo que les faci un govern central i quines els governs subcentrals. Les 3 funcions són aquestes. En primer lloc, una funció assignativa, és a dir, li demanem als governs, li demanem al sector públic que ajudi a l'economia a ser eficient. És a dir, jo crec que no és massa difícil comprovar que si ho deixem tot en mans dels mercats, aquests fan alguns desastres. És a dir, tots sols els mercats no són eficients, necessiten unes regles del joc, necessiten regulació, necessiten que algú intervingui. Per tant, li demanem al sector públic la primera funció, jo me la poleixo en un minut, però hi estem molta estona per demostrar el que acabo de dir, que és molt difícil que els mercats puguin funcionar tots solets. Per tant, la primera funció que li demanem que faci al sector públic, als governs, és l'eficiència, que ajudi a que els mercats puguin ser eficients. En segon lloc, li demanem al sector públic
que la distribució de la renda que resulta d'una economia de mercat, que és una distribució que no és equitativa, que no és justa, que no és igual, i acabo de fer una afirmació subjectiva, acabo d'entrar en un terreny dels valors, doncs li diem que ens ajudi a fer-la més igual, més equitativa. Per tant, a part d'ajudar els mercats a ser eficients, volem que el resultat d'aquesta actuació del mercat, que reparteix la renda entre nosaltres de forma desigual, doncs que intervingui d'alguna manera per aconseguir igualar-la. Per tant, la segona funció seria una funció de redistribució. I per últim, li demanem al sector públic que ajudi a que el creixement econòmic sigui el més estable possible. És a dir, que eviti, per exemple, el que ens està passant ara, que eviti que hi hagin crisis, que hi hagin cicles, que actuï contracíclicament. Aquí estaríem parlant de la gran aportació que va fer un dels economistes més importants del segle XX, que és Keynes. És a dir, és bo que si l'economia tot plegat creix i després decreix i torna a créixer, i estic fent això amb les meves mans, que estabilitzi aquest cicle, que ajudi que l'economia creixi de forma equilibrada, ordenada, sostinguda. Per tant, d'una manera molt ràpida us he presentat les 3 funcions, que són 3 però que és molt, i de fet això omple tot un curs d'hisenda pública, de dir que el sector públic té encomanades aquestes funcions dintre de l'economia, que ajudi a l'eficiència, que aconsegueixi equitat i que faci que el creixement de les economies sigui estable. Bé, per tant, ara el que fem dintre del federalisme fiscal, i ara acabo de treure una expressió que a dia d'avui en aquest país pot semblar un eslògan d'algun partit polític, però no és res més que una lliçó d'un llibre d'economia pública. Per què? Perquè el cost teòric que disposem per donar resposta a les preguntes que jo em plantejava, de qui ha de fer què, és precisament el cost teòric del federalisme fiscal. És a dir, aquí els països que s'han plantejat primer de veure com ens hem de repartir les coses són països federals, són països que han decidit que ho volen fer de forma conjunta. Per tant, és lògic que tot el cost teòric que ja us explicaré avui formi part d'aquesta lliçó número 24 del llibre de Stiglitz, que podria ser, que es diu Federalisme fiscal. Bé, per tant, aquests llibres, i de forma molt resumida, totes aquestes aportacions, ens diuen que la primera funció de la que us he parlat, ajudar l'economia a ser eficient, la poden fer tots els governs, al nivell central, a l'intermedi, al local. I fins i tot, jo diria que aquesta és la funció estrella dels governs subcentrals. Hi ha moltes aportacions que demostren que aquesta funció la pot fer millor els governs que estan més propers a la ciutadania, a les empreses. Per tant, aquesta seria la raó de ser, ja hem trobat una raó de ser dels governs subcentrals. És a dir, aquelles regles del joc que hem dit que haurien d'establir, aquella assignació de béns públics, que és bo que ho faci els governs, fins i tot es demostra que ho pot fer millor els governs subcentrals. Us en posaré un exemple. L'augment de benestar que pot suposar el fet que un govern presti un bé públic, faci una prestació d'un bé públic, d'acord amb les preferències que tenen els seus ciutadans, és molt gran. És a dir, si jo només tinc un únic govern i m'ofereix un bé públic igual per tothom, de forma uniforme, i resulta que jo estic en un estat on les preferències dels individus poden ser diferents, deixar que hi hagin governs que prestin aquests serveis de manera que s'adaptin millor a allò que vol la seva ciutadania, es transforma en un increment de benestar, que ja sabeu que els economistes ho quantifiquem tot, que l'arribem a quantificar. Vam a dir, si deixem que hi hagi aquesta descentralització i el fet que hi hagi un govern que faci l'educació d'una manera, la sanitat d'una manera més idònia o més adaptada a el que els seus ciutadans volen, això es tradueix en un increment de benestar, per tant, amb més eficiència. Bé, per tant, diríem que aquesta seria la funció estrella. Pel que fa a la funció redistributiva, les aportacions més clàssiques del federalisme fiscal ens dirien millor que la deixeu en els governs centrals. I ara direu, ostres, per tant, els governs subcentrals no poden ajudar a disminuir les desigualtats? Us diria que sí. És a dir, que l'evolució que ha tingut el cost teòric del que us parlo ha anat fent noves aportacions que ens demostren que també és bo que els governs subcentrals s'impliquin en la qüestió de redistribució. Però sí que us podria dir que la teoria ens alerta
que dintre d'un estat, si hi ha un govern que fa més redistribució que un altre, posem pel cas, imaginem que a l'estat espanyol, i no diré alguna que no sigui així, hi hagi una comunitat autònoma que fent ús dels seus impostos faci pagar molt més als seus rics. I a la comunitat del costat, que li hem donat també aquest instrument de política redistributiva, que són els impostos, posi uns impostos que gravin menys els rics. Farà menys redistribució. Què ens pot passar? Que els rics d'un lloc se'n vagin a viure a l'altre lloc. Per tant, la teoria ens diu alerta perquè igual hi ha moviments dintre dels estats que inclús poden pervertir l'objectiu final de la redistribució. Per això, tal com us deia, i si tingués més temps, arribem a demostrar que aquests moviments tampoc es produeixen d'una forma tan fàcil, que la mobilitat perfecta dels individus no hi és i que per tant pesen altres coses. I per últim, la funció estabilitzadora, la teoria també ens recomana que la facin governs centrals. Què vol dir la política estabilitzadora? Actualment estem molt pendents de les polítiques estabilitzadores del govern. Són aquelles polítiques que van encaminades en aquest moment a ajudar a sortir de la crisi. Sobretot són instruments de política monetària i de política fiscal, és a dir, el preu del diner, qui fixa el preu del diner, el tipus d'interès. Per tant, us imagineu per un moment que cada comunitat autònoma pogués posar el tipus d'interès que ell volgués en un món tan globalitzat com el d'ara és bastant impensable. Per tant, fins i tot jo diria que les últimes aportacions ens diuen que la funció estabilitzadora és millor fins i tot que la facin governs no estatals, sinó supraestatals. Si us hi fixeu, per tant, estem en un moment molt interessant en què per una banda dintre dels estats es produeixen moviments descentralitzadors, és a dir, els governs centrals estan transferint competències i funcions als governs subcentrals i per altra banda aquests governs centrals estan cedint competències cap a instàncies superiors, per exemple en el cas europeu cap a la Unió. Hi ha qui diu que en el límit, o que potser d'aquí un temps, haurem estat buidant de contingut el que són els estats centrals, justament en un moment on a casa nostra ens plantegem, per exemple, que volem ser un estat. Per tant, són moviments que estem observant que s'estan produint a molts estats. Bé, dono ja per explicada la teoria, per tant, si algun alumne que m'ha tingut a mi de la Facultat d'Economia i Empresa de la UB em sentís com m'he polit totes les hores i hores que ens passem explicant això, doncs es posaria les mans al cap. Espero que una mica d'idea hàgiu tingut. Per tant, hi ha unes funcions, n'hi ha que són millor que les facin els governs subcentrals. Per tant, hem trobat una raó de ser dels governs subcentrals. Bé, i què passa en el sistema comparat? Estic explicant una cosa molt estranya de dir és que això no ho fa ningú. Doncs us he fet una transparència que ens indicarà el grau de descentralització que hi ha en alguns governs. Com el mesurem, aquest grau? Imaginem per un moment que la despesa pública que es fa en un estat, per exemple al Canadà, doncs és 100. Ens plantegem veure quina part d'aquest 100 és despesa que correspon a la federació, al govern central, quina part d'aquest 100 la fan els estats, en el cas del Canadà les províncies, i quina part d'aquest 100 correspon als governs locals. Ens donarà una idea de com s'han repartit les competències i, per tant, el pes que tenen aquestes competències a cada nivell. I us he fet aquesta transparència on a la part de dalt he posat estats que són els més emblemàtics. Quan parlem d'estats federals estem pensant en aquests, en Canadà, en Suïssa, en Estats Units, en Austràlia, Alemanya, Bèlgica i Àustria. I a la part de baix de la transparència m'ha semblat també interessant posar estats que no són federals, que són unitaris, però que tenen un govern central, però que també hi ha hagut descentralització, en alguns més que en altres, que hi ha els governs locals. Per tant, a la part de dalt hi haurien governs que s'han repartit les coses entre 3 i a la part de baix hi ha estats que s'han repartit les coses entre 2. Espanya està entremig, Espanya no és un estat federal, la nostra Constitució no és federal, i a la part de baix hi ha els que són unitaris, alguns són nòrdics, etc. Bé, si mirem, per exemple, el Canadà, que és el país més descentralitzat que veiem, m'està dient que allò que fa el govern central pesa un 33%. Si el total és 100, doncs allò que han dit que faci el govern central li suposa una despesa d'un 33%. Allò que fan els estats
és un 46, un 47, i allò que fan els governs locals doncs pesaria aquest 19 o quasi 20. La mitjana dels països federals és la que figura aquí entre ratlles, que és 54, 29, 16. On ens estem situats a Espanya respecte a això? Quin és el grau de descentralització que hi ha a l'estat espanyol? Home, doncs el que veiem és que el nivell intermedi, el que serien els estats en els estats federals, que en el cas espanyol serien les comunitats autònomes, pesa més que la mitjana. Per tant, en el cas espanyol hi ha hagut un procés de descentralització de dalt cap a baix, sobretot construint això que a partir de la Constitució del 78 n'hem dit estat de les autonomies. Per tant, veiem que el grau de descentralització cap al nivell intermedi és important, és una mitjana, perquè veiem que hi ha estats on aquest pes és més alt que no pas aquí, i que en canvi en el món local és més baix. Estem en un 12, mentre que la mitjana estaria un 16. Si de la part de dalt de la transparència hi trec Austràlia, que si us hi fixeu, Austràlia, el món local quasi bé és inexistent, pesa molt poc, aquest 16% de mitjana se'n converteix en un 20%. Per tant, no sé, a nivell de discurs polític, moltes vegades es havia parlat de hem d'arribar a Espanya a una distribució de 50, 25, 25. El president Maragall ho deia molt sovint. 25 l'hem sobrepassat, estem a 34. En canvi, en el món local ens hem quedat amb el 12. Fixeu-vos en els països nòrdics, a Dinamarca, per exemple, allò que fan els governs locals pesa un 61%, pesa molt més d'allò que fa el govern central. Per què? Perquè l'educació i la sanitat està a nivell local. Ho dic perquè moltes vegades en el nostre estat lliguem descentralització amb desestructuració de l'estat. Ui, que aquí es trencarà tot. Que jo sàpiga, Dinamarca és molt estat. I justament competències com allò que seria l'essencial d'un estat del benestar estan en mans dels governs locals. Per tant, no està lluny de pensar que fins i tot ho poden fer millor. No vull treure conclusions ràpides, però, per exemple, a Finlàndia, que també està l'educació descentralitzadament, si mireu els informes PISA, són els que estan sempre en els primers llocs de la classificació. Ho deuen fer prou bé, aquests governs locals. Per tant, descentralitzar a vegades és una garantia de fer les coses bé. Bé, aquesta no sé si la veieu massa, ja la tindreu en paper, però he volgut posar el cas espanyol, com s'ha anat descentralitzant. En l'any 78, justament quan començàvem aquesta etapa democràtica, aquest govern intermedi no hi era inexistent, hi ha una ratlla, hi ha un 0, per tant hi havia un govern central i un 11% dels governs locals, i a mesura que hem arribat fins ara hem anat construint aquest procés de descentralització, jo crec important, jo l'adjectiu que hi posaria és significatiu, el que s'ha construït aquí, i en canvi el món local s'ha anat quedant sempre, en quant a pes, allà on era, 11 i ara estem parlant d'un 12. Per tant, ha estat un procés de descentralització amb una única direcció, de dalt cap a les comunitats autònomes. I ara hauríem de veure, i aquí sí que ja no tindria temps, qui fa què. De forma molt general diria que en els diferents estats que us he presentat la defensa està en el govern central, és a dir, hem deixat el que és exèrcit i tal en el govern central, afers exteriors, la representació de l'Estat cap a fora és una competència dels governs federals, de la federació, la protecció social, és a dir, el pagament de les pensions i tal, sol estar a nivell central, ho dic, costa molt de generalitzar, però si hi ha ítems comuns serien aquests. En canvi, l'educació, la sanitat, la trobem en els governs intermedis, el que aquí serien comunitats autònomes, i també afers econòmics, alguns aspectes de la protecció social, alguns afers de tipus social, i el que passa que en els estats federals l'educació està compartida amb el govern local, cosa que aquí no. Els nostres municipis, si fan alguna cosa que té a veure amb educació, és molt circumstancial, per tant aquesta seria una de les diferències, i en canvi ens dediquem més a l'habitatge, urbanisme. Aquesta seria l'estampa molt esquemàtica de com ens repartim les competències entre els diferents nivells. Aquí ja ho veureu quan ho tingueu en paper. Estic preparant un article que sortirà publicat, per tant encara això no està en premsa,
on podem veure, per exemple, la segona transparència, no sé si us ho puc indicar. Hi ha algun llumet per aquí? Com funciona? Bueno, sí? Si veieu, aquesta segona és la que fa referència a la sanitat. El primer país és Espanya. Per tant, a Espanya la sanitat l'hem descentralitzat tot a les comunitats autònomes. Jo a vegades quan escolto discursos des de l'administració central que diuen doncs en sanitat farem, penso, però si aquesta competència la tenen les comunitats autònomes. Hi ha gent que inclús qüestiona perquè existeix un Ministeri de Sanitat. Per tant, si us hi fixeu, aquí em surt que el 98% de la despesa en sanitat la fan les comunitats autònomes. Per tant, és una competència descentralitzadíssima. I la primera seria l'educació. Nosaltres estaríem en el 5è lloc de grau de descentralització. Us hi entreteniu quan tingueu aquestes... Què en podem extreure? Doncs que hi ha una certa especialització amb els governs, amb les diferents competències, que el que us he ensenyat és que nosaltres estaríem en línia del que passa en els estats federals, és a dir, el grau de descentralització està en la línia, però potser la diferència, i és molt important el que vaig a dir, és que al no tenir una Constitució federal hi ha una sobreposició de temes, és a dir, en un estat federal es diu molt clar, tu fas això i jo faig això. I ningú es fica amb el que fa cadascú. Són competències que està molt clar que cadascú les té i per tant no són compartides, no hi ha aquests punts de connexió. En canvi, en el cas espanyol no està clar. La Constitució no ho deixa amb moltes ambigüitats, per tant, per això hi ha un Ministeri de Sanitat, un Ministeri d'Educació, quan això està transferit, per tant, hi ha competències que encara estan compartides i això ens porta moltes vegades al Tribunal Constitucional. Un moment que estàs invadint el meu terreny, anem-ho a demanar al Constitucional. Per tant, això sí que quan estàs en un estat federal ens diuen ostres, això hauríeu de solucionar. Hi ha un grau de descentralització prou important com perquè cada govern es responsabilitzi d'allò que hem acordat que ha de fer. Per tant, aquesta seria una clara diferència. I l'altra diferència que hem vist amb els països federals és el pes que té el món local. L'hem deixat com a arraconat, per tant, i també una gran diferència entre el món local nostre i el dels països federals és que en els països federals tot allò que depèn tot allò que fa referència a la vida dels municipis depèn dels estats, del que aquí serien les comunitats autònomes. És a dir, a qui regula el finançament i les competències dels municipis a Alemanya doncs és l'Estat. És a dir, per exemple, Hesse, Baviera, no és la federació. A Espanya, les lleis de finançament local són lleis del govern central. Per tant, les comunitats autònomes tenen una relació estranya amb els seus municipis. Això és una disfunció. Per tant, això ens separaria del que passa per ahí. Anem al punt 2 de la meva ponència, és dir, ara ja hem vist que fan tot això. Home, hem arribat, podríem dir, a la conclusió que allò que configura un estat del benestar justament està descentralitzat en aquests estats. Per tant, com s'ho menjaran això? Quins ingressos els hi hem de donar? Com ens repartim els ingressos? Bé, doncs anem primer a veure què ens diu la teoria de com ens hauríem de repartir els ingressos i després us ensenyaré com ho hem fet en el cas més proper, en el cas nostre. La teoria ens diu el següent. Ens diu, mira, si heu decidit que voleu ser un estat compost, és bo que tots els governs que operin en aquest estat tinguin autonomia financera, siguin autònoms. I què vol dir que un govern és autònom? Doncs que ha de tenir capacitat de decisió tant per la banda de l'ingrés com per la banda de la despesa. I què vol dir això? Doncs fonamentalment això es tradueix en dir, un govern serà autònom si pot sortir i dir ciutadans, us haig de pujar els impostos. Per què hem de fer això? O ciutadans, us comunico que us abaixaré els impostos perquè convé fer una altra cosa. Està decidint, té capacitat de decidir, és autònom. Per tant, si jo puc decidir com obtinc els meus ingressos, estic construint un govern, estic definint un govern que tindrà autonomia. I per què li poso corresponsabilitat fiscal? Perquè un govern, si és autònom, l'ajudem a ser responsable fiscalment. A veure com ho puc explicar això sense entrar en una demostració teòrica.
si jo visualitzo que pago amb el meu govern de la Generalitat impostos, a l'hora d'anar a votar, si baso el meu vot amb allò que he rebut d'aquest govern, diré, ostres, jo li he pagat això, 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 i he rebut això, i això, i això, bueno, doncs vaig a... Hi ha un rendiment de comptes. Si el ciutadà lliga què rep d'un govern i què li aporta, l'estem ajudant a que es manifesti a l'hora que li toqui manifestar-se, que en un estat democràtic, els que tenim la sort de viure en un estat democràtic, això ho fem a través del vot, l'estem ajudant a que passi comptes amb aquest govern. Per tant, això el fa que aquest govern sàpiga que algun dia la ciutadania es manifestarà. Ara posem el cas al contrari, un govern al qual no li paguem impostos. Imaginem per un moment que jo pago tots els meus impostos al govern central, a Madrid, i pago 0 impostos a la Generalitat. I en canvi jo rebo de la... Estic imaginant, ja no és així. I que rebo de la Generalitat, la sanitat, l'escola, jo dic, hosti, aquest govern és collonut. Fa tot això, fa, i no em demana res. Tinc una tendència a valorar molt positivament el que fa aquest govern, perquè jo castigaré en tot cas el govern que m'ha fet coses sobre els meus impostos. Això diem que estem creant il·lusió fiscal a la ciutadania, que no l'estem ajudant a que tingui un veritable coneixement del cost dels serveis que rep. Això la teoria ens diu, això no pot ser. Hem d'ajudar a ser eficients als governs per fer-los responsables. Perquè una cosa, com us pensareu que es finançarà aquest govern de la Generalitat hipotètic que he dit que no li paguem impostos? Amb els impostos que nosaltres paguem a dalt i que aquest govern de dalt li passarà en forma de subvencions que els ciutadans no ho veuen en el govern de la Generalitat. Això pot ser molt còmode per aquest govern que no es veu obligat a demanar que se li pagui impostos i que en canvi pot sortir i dir, nois, és que jo ja ho faria això, però no puc perquè no me'ls donen. Per tant, això no l'estem ajudant a aquest govern a ser responsable fiscalment, sinó que estem creant un govern depenent de l'altre. Per tant, en conclusió, la teoria ens diu això no és bo. Per tant, reclamar autonomia financera no és un caprici. Reclamar autonomia financera és ajudar els governs a ser eficients amb allò que li estem atorgant via impostos i allò que n'hem de rebre. Per tant, bàsic que tots els governs que operen en un estat compost tinguin almenys alguns impostos a les seves mans, per tal que puguin prendre decisions que facin visible que amb el ciutadà que li estan aportant uns recursos perquè després ells faran alguna cosa. L'altre principi que ens diu la teoria que s'ha de complir és una paraula així que pot semblar molt estranya però que és molt de sentit comú, és equitat vertical. I ens diu la teoria, mireu, si us heu repartit les funcions d'una manera, és bo que us repartiu els ingressos de manera que aquests diferents nivells de govern, estic fent un gest vertical, tinguin els recursos suficients per fer allò que hem acordat que han de fer. Oi que us sembla molt obvi? Si hem acordat que l'educació i la sanitat estan a aquest nivell, aquest govern ha de tenir els recursos suficients per fer això. Això és equitat vertical. Per tant, en la teoria ens diu el repartiment dels ingressos ha d'estar d'acord amb el repartiment de les competències. Així de simple. Això que és tan obvi no ho és tant quan a la pràctica veus com ens hem repartit les coses. I després diu, i a més hi ha d'haver equitat horitzontal. I què vol dir això? Doncs que ara em fico dintre d'un nivell de govern, imaginem el de les comunitats autònomes. Imaginem que els hi hem donat ara a les comunitats autònomes uns impostos, perquè hem donat compliment al principi d'autonomia, per tant els hi hem donat impostos, i entre ells un impost sobre la renda. I ara resulta que veiem que fins i tot en el cas de que la pressió fiscal que apliquin els governs de les comunitats autònomes sobre els seus ciutadans sigui la mateixa, és a dir, que l'esforç que estiguin demanant als seus ciutadans sigui igual, hi haurà algun govern que tindrà més recursos que un altre, simplement perquè és més ric, simplement perquè el seu territori en conjunt és més ric. És a dir, aplicant la mateixa pressió fiscal sobre un impost com la renda, és obvi que Catalunya, Balears i Madrid tindrà més recursos que Extremadura, Andalusia o Galícia. Per què? Perquè les bases fiscals estan repartides en el territori de forma desigual.
Per tant, pot ser que un govern obtingui aquest nivell de recursos i l'altre es quedi aquí. Si mireu les meves mans, hi haurà desigualtat. Un govern tindrà més recursos que un altre per fer allò que hem acordat que han de fer tots. Si no fem res, no hi haurà equitat horitzontal. Estats Units. Estats Units han decidit que cada estat faci amb allò que obtingui de la seva ciutadania. És l'únic país del món que no fa res davant d'una situació d'aquestes. Per tant, què estic dient? Que els altres països que us he ensenyat, Alemanya, Canadà, Suïssa, Bèlgica, tots arreglen aquesta situació. I què fan? Equitat horitzontal. A les meves mans, que estan molt diferents, o bé s'igualen del tot, per tant, munten, instrumenten un mecanisme, que ara diré una paraula que us sonarà, un mecanisme d'anivellament, de solidaritat, que fa que li diguin als governs relativament més pobres no pateixis, perquè farem alguna cosa que ens igualarà. Igualar del tot, tothom igual, seria igualtat absoluta a nivell individual. Seria, sigui quina sigui la capacitat dels governs, tots acaben amb el mateix. Mireu, dels països que us he posat aquí, només Austràlia aconsegueix una igualtat quasi bé absoluta. Els altres s'apropen les mans, és a dir, retallen distàncies, però no les igualen del tot. D'acord? I cap país del món fa el que ara farem les meves mans. D'una situació així passa a una d'aquestes, només Espanya. És a dir, d'una situació de desigualtat, com a molt, retallen distàncies, però cap, aquell que era relativament més ric passa a ser pobre o menys recursos i el que estava baix passa a ser dalt. Això ha passat molts anys i això es va solucionar, ja us ho ensenyaré, amb més o menys, en l'últim acord que hi va haver, que era de l'any 2009. S'entén? És un principi bàsic dintre d'un estat, que hi hagi algun principi d'equitat, el que vulguem, però que ens apropem. Com s'aconsegueix, us ho acabo de dir. Això que he fet amb les mans, aquí us he fet, imaginem la situació diferent, m'ho he inventat, com es pot solucionar a través de mecanismes d'anivellament. Com? Doncs fent que aquest color vermell, que els que estan per sota arribin a obtenir això. Em demanareu, escolta, i d'on surten aquests recursos de color vermell perquè els que estan per sota de 100, en aquest meu gràfic que he fet, doncs arribin a 100? O bé poden sortir dels que estan per sobre, dels que són relativament rics, que transfereixin recursos amb els que són relativament més pobres, seria un fons horitzontal, o que la federació, el govern central, dongui amb els que ho necessiten uns recursos. Seria un fons vertical. En dos casos són fons de solidaritat. Bé, per tant, aquests serien les diferents formes de fer-ho. Us he posat un gràfic ara de 3 exemples de com funciona, per exemple, a Alemanya. Alemanya és un cas que n'heu sentit a parlar molt, és un referent per a aquest país i moltes vegades ens hi referim d'una forma com mítica. Aquí veiem que hi ha un estat, un Länder, el que seria una comunitat autònoma aquí, el RIC, que seria Hamburg, amb una capacitat fiscal amb índex de 146, seria el que està a les meves mans per sobre, que és la columna de color blau. Per tant, la columna de color blau seria on està si obtingués els seus ingressos. Per tant, és el més ric. Està a 146, té un 46% més de recursos que la mitjana. I en canvi, el que està més pobre seria aquest últim, per mi impronunciable, aquest nom, perquè seria aquesta Pomerània occidental. Per tant, tindríem allò que us deia, uns estan per sobre de 100, els altres per sota. La columna groga és com queden tots un cop ha actuat el seu mecanisme d'anivellament, que és un mecanisme, en aquest cas, molt ben afinat, que fa que, si us hi fixeu, els que estan per sobre perdin una mica, s'apropen a 100, i els que estan per sota s'apropen a 100, però es queden a 94. No arriben a 100. D'acord? Ho veieu? Seria interessant explicar... Són fórmules matemàtiques, aquí hi ha molta tècnica al darrere, però que és possible. El cas del Canadà és molt xulo. El cas del Canadà, la columna blava ens indica que Alberta és un estat molt ric. Allà el que acorden és quants recursos, en aquest cas quants dòlars per càpita ha de tenir cada govern.
I van acordar, en aquest cas que us he posat aquest any, que era del 2008, van acordar que tots els governs han de tenir exactament 6.300 i escaig dòlars canadencs per càpita. Ostres, Alberta en té 12.000 amb els seus impostos. I en canvi, els que estan per sota, per exemple, el Quebec, no sé si el situeu, el Quebec està per sota, en té 5.000. El Quebec és aquest de 5.000. Per tant, està per sota d'allà on han acordat que han de tenir. Bé, doncs, el govern federal dona als que estan per sota els recursos necessaris per arribar allà on han acordat que han d'arribar, als 6.000 i pico. Per tant, els que estan per sota tots arriben a aquests 6.000 i els que estan per sobre s'ho queden tot. Les dues columnes són iguals. Per tant, a les meves mans, la que està per sobre es queda fixa i la que està per sota s'apropa. Hem retallat distàncies? Sí. Hem millorat la situació del dèbil. D'acord? És una altra opció. Per tant, així és com compleixen la seva equitat. El cas de Suïssa és similar al cas d'Alemanya, també si veieu s'han apropat, ningú arriba exactament a 100, però la columna groga és més igual a 100 que la columna blava. D'acord? Aquí hi ha un cantó, que és Zug, que és molt ric, aquest té 215 sobre 100, i un cop ha participat a la solidaritat es queda 192. Per tant, ha perdut una mica, però no ha arribat a 100. Per cert, tant el cas alemany com en aquest cas, ningú perd l'ordre. Si us hi fixeu, l'any més ric continua sent, un cop ha col·laborat o ha contribuït a la solidaritat, continua estant en el primer lloc, el segon, el tercer. Això en aquest país, a Espanya, n'hem dit principi d'ordinalitat. Quan ara hi ha alguns partits polítics que diuen hem de canviar la Constitució, hem d'anar a una Constitució federal i un dels temes estrella és aquest, és a dir, perquè aquesta Constitució ha de contemplar un model de finançament federal que respecti l'ordre, estan parlant d'això. El principi d'ordinalitat vol dir que hauria de ser un dret constitucional que els governs que formen aquest estat compost hi hagi solidaritat entre ells, però que aquesta solidaritat estigui, aquesta paraula que a alguns no els agrada, limitada. Tots han limitat, és a dir, han posat un topall a aquesta solidaritat. Per tant, és reconèixer constitucionalment això. Bé, altres principis que ens diu la teoria que s'han de complir, que semblen molt obvis, és coordinació. És a dir, quan en un estat hem decidit que ens repartim les competències i els ingressos, ens hem de coordinar. Mireu, jo si a casa meva tot ho faig jo, no m'haig de coordinar amb ningú. Però a la que repartim tasques ens haurem de sentar algun dia i dir, escolta, això ho faig jo, això primer... Per tant, haurem d'institucionalitzar el possible conflicte, de fer coses de forma conjunta. Per tant, en un estat federal això està previst. Hi ha institucions, hi ha mecanismes institucionals, el Senat, el que sigui, que incentiven la coordinació, el posar-se d'acord. Ens portaria, per tant, a un altre gran tema de com hauria de ser aquesta Constitució federal si realment ens apropem cap allà. Coordinació institucional i tècnica també, perquè té una complexitat el compartiment. Té molts avantatges compartir, però també té costos, que és això que hem de veure com ens coordinem. Per exemple, si resulta que compartim l'impost sobre la renda, coses tan tontes com que, si els impresos han de ser els mateixos, primer han de pagar l'impost a l'Estat i després a la Federació, ens hem de coordinar, és deduïble el que et paguin a tu del que pagui jo? A la sala, i deixeu-m'ho dir, a part de que suposo que s'ha vist que som germanes, la Montse i jo, hi ha la seva filla que viu al Quebec i que ens podria explicar, jo vaig tenir la sort de ser-hi quan els hi tocava pagar l'impost de la renda en aquell moment, com reben els impresos, com estan coordinats a l'Estat del Quebec amb la Federació, s'ha de coordinar. Per tant, han de parlar aquests governs, hem de fer fàcil aquest diàleg. Ens diuen els llibres, hi ha d'haver transparència, en un estat compost el ciutadà ha d'entendre'l, ha de saber qui fa què i a qui li paga què, hem d'ajudar a fer-ho visible, ha de ser transparent, i això requereix molta pedagogia per part dels governants, és a dir, mireu, això és la meva competència, per tant no s'hi val a passar les culpes als altres, per tant fem-ho transparent. Jo no sé si ara sortíssiu al carrer i demanéssiu amb els ciutadans, o inclús us demaneu vosaltres mateixes, sabeu realment què rebeu d'aquí?
del govern central, del vostre municipi, de la comunitat autònoma, de les diputacions, dels consells comarcals, i ara estic aquí definint una cosa bastant caòtica del que hem muntat. Sabeu a qui pagueu què? Algú sap si l'impost de la renda o l'IVA, a vegades com entro a la classe i dic amb els meus alumnes, a veure, l'IVA és un impost estatal, a on el pagueu, on va a parar? Ho sabem? Doncs mireu, 50% estat, 50% comunitat autònoma, i si sou d'un municipi de més de 75.000 habitants, una part d'aquest IVA també va parar en el municipi. Ho sabem, això? Un canadenc ho sap perfectament, perquè amb coses tan tontes com que els tiquets de compra allà ho diu. Mira, aquest IVA que acabes de pagar, el 7% va al teu estat federal i el 8% a la federació. Per tant, ho han fet transparent. És bàsic, perquè el ciutadà pugui entendre això. Els llibres ens diuen els governs que formen part d'un estat compost han de ser lleials. I ara es parla molt de lleialtat institucional. En els llibres això surt en un llibre d'Hisenda. És a dir, un cop hem arribat a un pacte que ens ha costat Déu i sa mare, s'ha de complir. Tan obvi com això. No s'hi val a dir, ja hem pactat i ara havíem acordat aquest fons, no, ara no el pago, o ara no em va bé. Aquí no estem fent una putada en el govern que hauria de rebre, estem fent una putada amb el ciutadà d'aquest govern, d'aquest estat compost, que té dret a rebre els serveis amb el finançament adequat. Per tant, si ens fem trampes entre nosaltres, si no ens som lleials, potser que ens ho plantegem. Per tant, jo ara, vist el que està passant també en el nostre país, penso que potser seria millor començar a explicar aquest principi que no l'ordre lògic dels llibres d'Hisenda, autonomia, equitat, i al final ens parlen de lleialtat. Jo crec que potser el que s'ha de plantejar un estat és dir, sereu capaços de ser-vos lleials? Potser una mica com quan formem una parella. Anem a construir les regles del joc, som capaços d'entendre'ns com ho farem, com actuarem, i si ens posem d'acord ja construirem la casa. Aquí ja potser hem fet al revés, hem construït una casa i ara resulta que, hosti, però no estem complint o no és ben bé com havíem acordat. Per tant, això que pot semblar una frase posada aquí és fonamental. És a dir, en un estat compost només es funcionarà si es compleixen aquests principis. I ara ja molt ràpidament, perquè si hem entès què ens diu el cost teòric, entendrem què és el que hem fet bé o malament en el cas espanyol, doncs anem a il·lustrar tot això a casa nostra. Aquí uns aspectes previs. Jo ara us hauria d'explicar el model de finançament de les comunitats autònomes i us haig de començar dient que jo us hauria d'explicar dos models de finançament. En el cas espanyol hi ha el model de finançament que coneixem com a règim foral. Hi ha dues comunitats autònomes que són País Basc i Navarra que la Constitució els hi reconeix uns drets històrics, uns furs del segle XIX, que fa que es financin d'una forma clarament diferent, tenen un model clarament diferent dels que tenim les comunitats autònomes que formem part del règim comú. Per tant, hi ha 15 comunitats autònomes de règim comú, o també en dieu, segurament us sonarà l'OFCA, aquesta llei, que són les inicials de llei orgànica de finançament de les comunitats autònomes, que ens financem d'una altra manera. Per tant, si tinguéssim temps, us hauria de començar explicant primer un model i després l'altre. Bé, el model que tenim les comunitats autònomes de règim comú s'ha anat configurant en el si d'un òrgan que es diu Consell de Política Fiscal i Financera, que és un òrgan que es reunirà, per exemple, molt aviat i que surt a la premsa cada vegada que es reuneix, que està format per el ministre d'Hisenda de torn i pels consellers d'Economia de les comunitats autònomes. I allà es troben, discuteixen i fan acords. Bé, doncs el model de finançament que tenim avui, les comunitats autònomes, s'ha anat forjant d'aquests acords. És a dir, ha anat sorgint d'acords que s'han anat fent en el si d'aquest Consell. En aquest Consell el ministre té el nombre de vots que té tots els altres, és a dir, no pot ser que ell en tingui un, sinó en té la meitat i cadascú vota. Tots els acords que s'han fet han estat aprovats per majoria i són aquí us he posat les dates d'aquests acords. És a dir, per tant, hem anat arribant a acords al novembre del 86. En aquest cas nosaltres estàvem representats per el conseller, vosaltres encara no ho recordeu, però el conseller era Josep Maria Collell i es va signar un acord per 5 anys. Per tant, és un acord quinquennal, de moment arribem aquí. Al gener del 92 hi va haver un altre acord, aquí hi havia Macià a la Vedra,
i ho vaig dient els noms per el que us diré al final. Aquí s'acorda per un altre quinquenni, per tant 92-96, però al novembre del 93 hi va haver un acord entremig, que potser us sonarà o algú, o aquests dies també quan hi ha eleccions i tal se'n parla, que és quan es va introduir en el model el 15% de l'IRPF. És a dir, les comunitats autònomes no tenien en la seva cistella d'impostos cap impost important i a partir del 93 es concedeix o se cedeix un 15% d'aquest gran impost, que és l'IRPF. En el nostre sistema fiscal hi ha dos grans impostos, l'IRPF i l'IVA. Per tant, aquí s'introdueix aquest 15%. Va ser un moment important. Al novembre del 96 hi ha un altre acord, en aquest cas també representats per Macià Alavedra. Aquest acord té un nom que us sonarà, que és l'acord del Majestic. I ho vaig dient expressament, això, i us he posat a dalt el paper de Catalunya amb tots aquests acords. El paper de Catalunya ha estat fonamental, protagonista. Catalunya sempre ha anat a proposar. S'ha discutit sempre la proposta que venia de Catalunya. I això no és estrany. Catalunya no partia d'un paper en blanc i nosaltres havíem tingut un estatut en l'època republicana, per tant sempre hem anat per endavant i els altres han anat copiant. Això no té per què ser dolent, si s'hagués generalitzat bé. Per tant, Catalunya sempre ha estat propositiva i pel que dic això, que a part de ser propositiva ha signat tots els acords. Els proposava, s'han generalitzat i després quan surt del Consejo els firma. Per tant, hem acceptat sempre tots aquests acords que s'han anat forjant per qüestions que anaven, els qui estiguin aquí potser més polititzats sabran lligar cada moment dels que estic posant aquí amb què estava passant en aquest país, amb qui governava. Aquí sempre hi ha hagut convergència amb tots aquests acords i a l'altra banda s'han anat tornant PSOE i el PP. Bé, arribem al juliol del 2001, aquí el nostre conseller també era de Convergència, era OMS, no aquest Quico OMS sinó un altre OMS, i aquí es va arribar a l'acord que ja el tancàvem, que era el model dels models, el definitiu, el bo, i es va tancar el model, es va dir, ja hem arribat en el definitiu, ja no ens el mirem ni cada quinquenni ni res. I ja no cal que us expliqui la història més recent del nostre país, que és que el 2003 hi ha un govern d'entesa, guanya les eleccions, de fet guanya les eleccions Convergència, però hi ha tres forces polítiques que es posen d'acord per formar govern i un dels eixos bàsics d'aquest acord, de l'acord del Tinell, un dels punts és que es reformarà l'Estatut i que una de les raons bàsiques per les quals es vol reformar l'Estatut és precisament unes noves bases que configuren un nou model de finançament per la Generalitat. I a partir d'aquí comença, no sé si la paraula seria un calvari, però sí un procés difícil d'aprovació d'un estatut, que és el del 2006, que per cert farà d'aquí pocs dies, potser quan coronem el nou rei, el 18 de juny, nosaltres vam fer un referèndum en aquest país, el vam referendar, vam dir que d'acord, tot i que havia passat per les Corts i algú s'havia atrevit a dir que ens l'havien deixat molt maco, molt ben retallat, i que el vam acceptar. Jo us diria que aquest estatut que vam aprovar és un estatut clarament federalitzant pel que fan al model de finançament. Dibuixa allà no un model de finançament com el foral. Catalunya no havia reclamat mai fins fa poc el model que té les comunitats autònomes forals, per tant fins i tot en la nostra història recent. Per tant, el model que surt d'aquí és el que a partir d'aquests principis aquest govern d'entesa comença a negociar amb el govern central, potser les dues cares visibles era el conseller d'Economia, Antoni Castells, i el ministre Solbes, que llavors va ser substituït per Elena Salgado, qui van forjar, qui van anar fent aquest acord que s'acaba produint el 15 de juliol del 2009. Per tant, és un acord bilateral que es porta al Consell i se'ls diu, el voleu? Per tant, és una mica, Catalunya posa la cafetera, voleu aquest cafè? I diuen sí. Per tant, generalitzem el model que surt de l'Estatut. Per què? Perquè els estatuts que tenen les altres comunitats autònomes no es canvien, només 5 més. I les que els canvien, Andalusia, València, etc., és una còpia exacta del que nosaltres hem posat. Per tant, és lògic, encara més en aquest moment, que les altres van a escoltar i accepten el model. Per tant, jo crec que des de Catalunya sempre s'havia pensat que era un model aplicable per només Catalunya,
però que també era generalitzable. Per tant, qui tenia al cap avançar cap a un model federal era un model que permetia aquesta federació. Aquí passa un fet que un cop hem acordat el model i es converteix en una llei, és una llei orgànica, però és una llei, no és orgànica, és una llei del model de finançament, però que rectifica ara sí una llei orgànica, aquella LOFCA que us deia. És tan gran el canvi que suposa aquest nou model del 2009 que s'ha de reformar la LOFCA, que era una llei del 80, l'hem de retocar, i vosaltres sabeu ja en aquestes altures, m'imagino, de la vostra carrera, que tocar una llei orgànica només es pot fer si es tenen unes determinades majories al Congrés, i això es va lograr. Per tant, en aquell moment es toca fins i tot aquesta LOFCA i ara apareix el maig del 2010 la sentència del Tribunal Constitucional declarant inconstitucionals punts bàsics del que és aquest estatut que jo li deia federalitzant, que ens va permetre aquest nou model. I ara estem en aquesta situació. Per tant, avui estem en aplicació d'aquest acord, encara estem en aquest nou model i que teòricament es havia d'haver revisat l'any 2013, perquè una cosa és que tu tinguis una casa, un model, però la casa s'ha d'anar pintant i s'ha d'anar arreglant les canyeries. Per tant, els que van acordar aquest nou model van dir, bueno, el model és aquest, la casa és aquesta, però ens assentarem cada 5 anys a revisar-lo, si cal tocar alguna cosa. Això no s'ha fet. Per tant, l'any 2013 es havia de revisar aquest model, cosa que ja no s'ha fet. I aquí jo crec que estem en una altra òrbita. El 2010 guanya les eleccions Convergència amb un programa, jo crec, amb 2 punts estrella. Un era pacte fiscal, per tant, amortitzem el model del 2009, ens en oblidem de l'Estatut, perquè el pacte fiscal no està contemplat en l'Estatut, tampoc està contemplat que la Constitució ens permeti, és a dir, exigiria un canvi constitucional, aquí hi ha una controvèrsia també entre els juristes, i l'altre punt estrella que tenia el govern de Convergència era suprimir l'impost de successions, cosa que va fer. El pacte fiscal, això s'acaba, es poleix en una tarda del 20 de setembre del 2012, on el president Mas va veure el president Rajoy presentant aquesta proposta aprovada per al Parlament, és a dir, amb el recolzament d'una àmplia majoria del Parlament, que obrir les negociacions perquè Catalunya pogués tenir aquest nou model que era similar a el que tindrien les comunitats autònomes forals. La reunió va durar poc més d'1 hora i mitja i, com sabeu, el president Mas va arribar a Catalunya i va convocar eleccions anticipades que es van fer el 2012 i amb la idea d'emprendre un camí que n'hem dit una transició nacional cap a ja ho veurem a on. Per tant, ens trobem aquí, la negociació del model ha quedat retirada, jo estic participant en fòrums a nivells estatals pressuposant que es reformarà, és a dir, que reformarà, que es revisarà, el govern de Madrid està dient que de moment no, però tot plegat diu que sí, i amb la idea que per primera vegada, i això n'és conscient tothom, Catalunya deixarà de tenir aquest paper que us deia abans, protagonista propositiu. El conseller Mas Colell ens ha dit que hi anirà quan se'l convoqui, però hi anirà a escoltar. Per tant, a veure què és el que passa, què és el que proposen els altres, i una mica hem entrat en un altre, jo crec que és un final de cicle, pel que fa a aquest tema. En tot cas, final de cicle perquè el comportament que tradicionalment, històricament, havia tingut Catalunya amb aquest tema ha deixat o ha expressat que ja no és així. Bé, molt ràpidament com funciona el model que tenim. El model funciona amb una cistella d'impostos, per tant, els governs autonòmics, per tant, la Generalitat té una cistella impositiva, deixeu-m'ho dir, important, que pot mirar a la cara les cistelles impositives del que tenen estats de tipus federal, fins i tot més àmplia que la que tenen els Länders alemanys, ara us diré per què. Té un mecanisme d'anivellament, té un instrument que fa que, ja ho veureu, que les diferències es retallin. Per fi hem lograt que s'entengui això, per tant hi ha un mecanisme. I us haig de donar la mala notícia de posar els 3 Is finals. O sigui, a mi m'agradaria, quan anem pel món explicant models, ens expliquem la cistella i el mecanisme d'anivellament. Això és el que configura un model. Quan jo dic, com és el teu model, senyor alemany? Em diu, miri, el meu model consisteix en aquesta cistella tributària i en aquest mecanisme d'anivellament. Ja està. Però nosaltres veníem d'on veníem
I el model o l'acord que es va fer el 2009 va incloure uns fons que ja li dic d'ajustament, però jo crec que si hagués de revisar el model jo aconsellaria al conseller Mas-Colell que els eliminés. És a dir, que van fer viable políticament l'acord, però que sempre hi havia hagut en el cap del qui el va pactar, que era el conseller Castells, de que en el 2013 aquests fons d'ajustament haurien de desaparèixer. Bé, per tant, la cistella, aquí us he fet, perquè ho tingueu, doncs com ha anat creixent. Als anys 80 vam començar amb una cistelleta d'impostos. L'impost de successions l'hem tingut sempre, des dels inicis. Per tant, l'impost de successions, el de patrimoni, el 100% d'aquests impostos, si els vostres familiars han de pagar aquests impostos, han de saber que això va parar a la Generalitat. I després com ha anat creixent la cistella en aquests acords que us he dit abans. Us en recordeu de les dates, per tant, dels diferents quinquennis, com hem anat fent créixer aquesta cistella. Per tant, de color vermell hi ha el que es va incloent en la cistella a cadascun d'aquests quinquennis. En el final hi apareix en vermell, doncs, si ho veieu, 50% IRPF, 50% IVA, això és el que diu el nostre estatut. El nostre estatut fixa aquests percentatges. Que algú deia, per què els ha de fixar? La Constitució alemanya també fixa aquests percentatges. I com per exemple us deia, fins i tot hem anat més enllà, els lands no tenen el 50% de l'IRPF, tenen el 42,5%. El que passa que tenen l'impost de societats ells també, i tenen el 42,5% d'IVA, etc. Per tant, Déu-n'hi-do la cistella impositiva que hem anat aconseguint. Per tant, aquesta seria la peça bàsica del que configura el nostre model. Us he posat les últimes dades perquè en aquest país, que és un drama disposar de dades liquidades, anem amb un retard, direu l'11, em poses aquí, és l'únic que tinc. O sigui, ara al mes de juliol tindrem la liquidació del 12. Per tant, jo a vegades faig broma i dic, sé més el que passa a les províncies de Canadà que a les comunitats autònomes, simplement per una qüestió d'informació. Bé, aquesta cistella, en l'any 2011, a Catalunya ens va proporcionar aquests 17.000 milions d'euros, que els he posat de color vermell. Som la tercera, si us hi fixeu, en els gràfics ja us posava el 100, això és per càpita, per tant, per càpita la nostra comunitat autònoma, el nostre govern ha aconseguit de tots nosaltres 2.407 euros per càpita, i que la comunitat autònoma que ha aconseguit menys, aquí veiem Canàries, que realment l'hauria de treure de la transparència perquè la Constitució, i remarco, la Constitució li reconeix també un fet diferencial. Ells allà no hi ha IVA, per exemple, tenen un sistema fiscal propi, on tenen un impost indirecte canari, per tant no és ben bé comparable amb la nostra cistella, però per tant l'última, en termes quantitatius, seria Extremadura. És el que us deia abans, amb la mateixa cistella, aplicant una pressió fiscal estàndard, doncs uns obtenen molt i els altres menys. Per tant, això si faig índex igual a 100, igual que havia fet quan has fet aquells gràfics amb Alemanya i amb Suïssa, doncs veiem que Madrid seria el ric, el que té un 34% més que la mitjana, després vindria Balears, nosaltres estem en el número 3. Per tant, si es complís el mecanisme que tenen a Alemanya, per exemple, un cop hàgim contribuït a la solidaritat, hauríem de continuar estant en el número 3. S'ha entès el que he anat dient. I ara aquí m'encantaria poder-vos explicar com funciona aquest mecanisme d'anivellament. Els que vam tenir la sort de poder viure bastant en directe la negociació i coneixíem els mecanismes d'anivellament, sabíem que la peça clau era aconseguir canviar aquest concepte a Espanya. És a dir, que no podia ser que no funcionés com tenen altres estats un mecanisme de solidaritat com el que tenen. Bé, el mecanisme que es va aconseguir, abans d'ensenyar-vos les dades, us explicaré molt breument i molt intuïtivament com funciona. Una part és un fons horitzontal, és a dir, ens ho fem entre les comunitats autònomes, i l'altra part és un fons vertical. Per tant, és un mix entre el que té Alemanya, que Alemanya és un fons horitzontal, s'ho fan entre els lands, i el que té Canadà, que hem vist que venia de dalt. D'acord? És un mix. La part horitzontal, com funciona? Doncs mira, diem amb els governs, amb els 15, diem, mira, el 75% del que has obtingut amb els teus impostos m'ho poses, sisplau, a la bossa de la solidaritat. Aquesta bossa de la solidaritat li direm fons de garantia dels serveis públics fonamentals. És el nom que se li ha donat.
Per tant, tots hi entrem en aquesta bossa en funció de la nostra capacitat. Sí? Catalunya, per tant, portarà el 75% d'aquells 17.000. Madrid, el 75%. Extremadura, per tant, hi entrem uns més que d'altres. I ara ens ho mirem i diem, quan hem recollit? Tant. Doncs ara ens ho repartirem d'una altra manera en funció de les necessitats. Això és un concepte de solidaritat, Intervenim en funció de la capacitat i ens sortim en funció de les necessitats. I com les quantifiquem, les necessitats? I muntem una fórmula similar a la que tenen a Alemanya, on hi ha població, etc. Per tant, diem, tu has entrat amb aquesta capacitat i ara quantifiquem que tens aquestes necessitats. Ho restem i allò ens dona el que li toca aportar o rebre cadascuna de les comunitats. Aquesta seria la part horitzontal, ara us ensenyaré les dades. I la part vertical, l'Estat diu, jo amb aquesta bossa de la solidaritat, en aquest fons de garantia, també hi vull ser, govern central. I li diem, vale, quan hi aportes? Tant. I ens n'aporta. Com ens ho repartim, el que aporta l'Estat? En funció d'un indicador de necessitats, que torna a ser la població. Ho veieu que la població pot ser un indicador de les necessitats, és a dir, un govern que ha de prestar la sanitat, l'educació per 7 milions, ha de menester més recursos que un govern que ha de prestar tot això només per 1 milió. Per tant, en el món mundial ens diuen que la població és un bon indicador, i aquí es va fer servir més o menys això. Aquí us presento el resultat d'aquest fons. Jo cada vegada que el veig penso que és el gran pas endavant del nou acord. Si em seguiu, aquí tindríem el 75% del que havíem, si us en recordeu, nosaltres teníem 17.000. Per tant, hem aportat en el fons de garantia el 75%, que són aquests 13. Sí? Cadascú hi aporta el seu 75. I hem obtingut, entre tots, aquests 86.000. I ara diem, com ens ho repartim? En funció fonamentalment de la població. Per tant, Catalunya té el 16 i pico % de la població. Per tant, el 16 i pico % d'aquesta xifra ens diu el que necessitem. Per tant, el que necessitem és el que hauríem d'aportar. Aquí veig que m'he saltat una columna i us he posat ja directament el que ens tocava. La diferència entre el que hem aportat i el que ens diuen que ens toca és el que ens tocaria aportar, que a nosaltres ens toca en negatiu. Tenim més capacitat que necessitats. Per tant, els que tenen una capacitat per sobre els hi surt negatiu, aportaran, i els que tenien una capacitat per sota reben. La que aporta més és Madrid, aquests 2.700 i escaig. L'ordre en què estem posades les comunitats és l'ordre en què van ser aprovats els estatuts del 79. Per tant, les estadístiques ens surten així. I el fons de Madrid, doncs el que ve de Madrid també es reparteix en funció de la població. Per tant, en total, nosaltres el que rebem seria la diferència entre un i altre. Veiem que això en població, si ho poso en índex, per càpita, nosaltres que estàvem, si us en recordeu, de capacitat estàvem a 120, un cop hem contribuït a la solidaritat ens quedaríem a 105. El veieu, el 105? I a Madrid, que estava, doncs, és la penúltima, que estava a 130 i pico, es queda a 103. Per tant, no sé si us he fet el gràfic, sí? És molt xulo, això, És a dir, si ho veieu, la columna blava 134 es queda a 103, 121 es queda a 105, 120 a 105, l'Extremadura, que estaria a 75, a 99. Això és molt similar al que tenen por ahí. Hem fet així, ho hem lograt. Per tant, m'encantaria poder-vos dir aquest és el model i punto. Però ara ve la mala notícia, ara venen els altres 3 fons. No tinc temps d'explicar-los, però sí que tinc temps de posar aquesta transparència. Això és com funciona ara, però d'on veníem? L'últim acord que es va signar abans del 2009, us en recordeu que era el del 2001, que es va tancar? Va durar fins al 2008, fins que vam signar el nou. Doncs l'últim any, mireu quina situació estàvem. És el que us deia abans, fèiem així. Per tant, arreglar aquest status quo costa molt. Passar d'un any, d'un acord a l'altre, d'una situació on Madrid
amb una capacitat de 143 es quedava per sota del 100. Catalunya ens quedàvem per sota del 100. Extremadura, que tenia una capacitat de 78, passava a 124, més que alguna... Això, jo quan ho explicava fora, no s'entén. És a dir, què hem fet? En lloc de retallar distàncies, les hem invertit. Per tant, aquest era l'últim any de l'aplicació de l'últim acord que hi va haver, aquell del 2001. Arreglar això, és a dir, trencar aquest status quo costa molt. Per tant, per sortir d'aquesta situació va fer falta aquests fons, que són els que espatllen. Jo dic, si fos un arquitecte diria, hosti, la casa m'agrada molt així, no m'hi posis ara aquesta escala de caragol. Per tant, ara us vaig ensenyar l'escala de caragol, la que s'ha de treure, que algun dia, doncs, si es retoca, s'han de treure, que són els 3 fons, que són el fons de suficiència, el fons de competitivitat, que us sonarà, perquè és aquest que no es paga, i el fons de cooperació. Us en recordeu que quan hi ha un pacte s'ha de complir? Doncs, un bon dia el Ministeri va decidir que el fons de competitivitat ja el pagarien quan podríem. I aquest fons ens ha fet anar molt malament. Bé, per tant, aquí tindríem tot el volum de recursos que ens venen dels altres fons. No tinc temps d'explicar-vos per què i com s'hi van introduir, però amb la idea de que fer viable políticament tot això. I això ens espatlla el gràfic. La segona columna ja no l'he pintada groga, que era la que ens feia similars a la groga dels altres països que poden ser un referent, sinó que l'he pintada verda. I aquí què torna a passar? Doncs que fonamentalment a Madrid torna a quedar per sota, o sigui, amb aquests 3 fons, aquesta escala de cargols torna a espatllar la història. Catalunya li ve just, queda 100, i Extremadura torna a estar per sobre, un cop han actuat aquests fons de cooperació, de suficiència, de competitivitat, que una mica el que recuperen és aquell status quo que ens costa tant de marxar-ne. Per tant, realment algú hauria de tenir la valentia política de dir, ei, s'ha d'anar a on ens deixa la transparència que us havia ensenyat abans. Aquella era la pauta redistributiva. Per tant, aquest argument que es fa servir tant, que Catalunya, que està en el 3è lloc, passa a estar al 10, em surten aquí, no? Al 10, un cop hem contribuït a tots aquests fons. D'acord? Per tant, torna a estar desnivellat, torna a estar sobreanivellat. Però el problema ve d'aquests 3 fons. Jo crec que és bo de focalitzar-lo cap aquí. I Cantàbria, que era el 4, passa al primer. Per tant, hem perdut l'ordre. Per tant, recuperar l'ordinalitat de la transparència guapa seria l'objectiu que jo recomanaria al conseller de torn, si és que volem assentar-nos a la taula de negociació, perquè potser ja estem en una altra òrbita, doncs que hauria d'haver arreglat. I les forals? Doncs si incloc aquí les forals, al País Basc, justament ho he pogut fer amb dades molt actualitzades de la setmana passada d'un company basc, que és el Zubiri, que ens va donar aquestes dades, la primera columna, ells estan a 186. Per tant, tenen un 86% més de recursos que la mitjana de les de règim comú per fer el mateix. I les 2 columnes són iguals, perquè ells mengen a part, ells no contribueixen a la solidaritat amb la resta. Ells paguen un cupo al govern central, però en concepte de les competències que el govern central encara els hi fan en el seu lloc. És a dir, per exemple, en concepte de rei, en concepte d'afers exteriors, és a dir, com si haguessin externalitzat uns serveis, l'exèrcit, el rei, etc., i li paguen. Però no en concepte de solidaritat amb els altres. Ells són autistes, són un govern autista. Jo no conec cap model al món on dintre d'un estat hi hagi una diferència tan brutal, tant de resultats com de funcionament. I aquest és un foc d'inestabilitat. És a dir, mentre hi hagi un que tingui, i ho direm en majúscules, un privilegi, per què no es planteja pels altres aquest privilegi? Per tant, jo no estaria d'acord amb que s'ha d'anar tots cap allà, perquè allò sí que és un model que no és semblant a cap dels que us he ensenyat, és un model únic al món, però sí que crea un focus d'inestabilitat dintre de l'Estat. Aquí em demanava la Montse que us expliqués o que us fes 5 cèntims de les balances. Jo crec que ho podem deixar per al debat. Jo no he parlat de balances fiscals. Per tant, cada vegada que aprofito de parlar d'aquests temes, jo crec que s'ha fet un flac favor d'embolicar aquest tema amb el de les balances fiscals. Una cosa és parlar de com es financia el nostre govern, el govern de la Generalitat,
i l'altra de les balances fiscals. Perquè una balança fiscal és un exercici eminentment acadèmic que el que pretén és calcular què aporta un territori, no un govern. Jo us he parlat del govern de la Generalitat, ara us estic parlant d'un territori, per exemple, el de Catalunya, a una administració, en aquest cas l'administració central. I què rep aquest territori d'aquesta administració? Per tant, estic parlant de que busco aquest flux de recursos que han anat d'aquest territori cap a dalt i que ha rebut aquest territori d'aquesta administració. Estarem d'acord en que el que rep aquest territori no és només els fons aquests que us he ensenyat, via govern de la Generalitat. Per exemple, què rep aquest territori? El subsidi d'atur de tots els aturats de Catalunya, les pensions de la gent que viu aquí, les inversions que fa directament l'Estat aquí. I això no és model de finançament, això són altres coses. Però que és bo calcular-ho també. És a dir, és veure quin és l'impacte redistributiu de l'actuació d'aquest govern. Hi ha diferents formes de fer-ho, uns diuen que s'ha de fer d'una manera, els altres d'una altra. El que van proposar aquest grup que se'ns va anomenar des del govern en l'etapa del tripartit són dos mètodes, que són els clàssics dels llibres, flux monetari, flux a benefici, si voleu en el col·loqui us puc explicar una mica, i aquí us he posat una mica el que ens dona el resultat d'aquests diferents mètodes de fer-ho, si es neutralitza o no es neutralitza, etc. Hauríem d'entrar en temes molt tècnics, doncs ens donen aquestes xifres. Les últimes que disposem, dic últimes perquè la setmana que ve el govern de la Generalitat traurà les del 2011, són aquestes del 2010. Us sonarà sobretot una xifra, que és la d'aquesta, la dels 16.000, quan diem que Catalunya té un dèficit fiscal de 16.000, és a dir, veure, és obvi, i ara em direu, és obvi, que Catalunya ha de tenir dèficit, és a dir, que la diferència entre el que aportem i rebem ens sortirà negatiu si acceptem redistribució, si acceptem que els rics aporten relativament més que els pobres. El problema està en quant de negatiu. I aquest quant, clar, ho hem de dir en relació a què? Doncs mireu, en relació a el que seria un territori similar a un estat com Alemanya o el Canadà, és una mica més alt, o és alt, en relació a aquests llocs. Per tant, hi ha qui li posa l'adjectiu d'expoli, poseu l'adjectiu que vulgueu. Jo diria és alt, és a dir, l'aportació que fa Catalunya és important. Que si la calculem amb el flux monetari ens surt aquests 16.000 milions, però si el calculem amb el mètode del flux a benefici ens surt aquests 700. Per tant, perquè m'entengueu, qui polaritza el debat, doncs uns només parlen de 16.000 i els altres parlen d'aquests 700. Per tant, si em demaneu a mi quin és el bo, jo diria que els dos mètodes ens diuen coses diferents i és bo de disposar de totes les dades. Són complementàries. A mi tant m'interessa veure els 16.000 com els 700. Si voleu en el debat en podem dir per què. Per tant, estaríem en aquest interval. Jo crec que en aquest tema, més que cap altre, cal transparència. I si volem ser creïbles cal ensenyar totes les dades, no cal amagar-ne cap, perquè totes són elevades. Si ens comparem amb aquests mètodes en altres llocs, veiem que tot ens surt elevat. Aquí això passa, us he portat quina és l'aportació que fa Catalunya. Us imagineu una bossa, una caixa, amb tots els diners que anem pagant tots els ciutadans de l'Estat a Madrid? Doncs nosaltres de tota aquesta caixa hi aportem el 19% de tots els ingressos. És a dir, el que té el govern central per gastar, el 19% ha estat aportat per Catalunya. Jo crec que aquesta és la dada important. I que això es manté al llarg del temps, és aquest 19 i pico %. I la segona columna és i què hem rebut Catalunya de tota la despesa que ha fet aquest estat? Doncs de tot el que ha gastat l'Estat ha vingut a parar a Catalunya aquest 14%. Per tant, hem aportat més del que hem rebut. Aquesta és la diferència, per això hi ha dèficit. La qüestió és si aquesta diferència és poca o molta. Una referència que es dona per ahí és dir, s'hauria d'aportar en funció de la teva capacitat. El nostre pes en el PIB, per exemple, ho sabeu més o menys que el nostre PIB, el PIB de Catalunya en relació al PIB de l'Estat és d'un 19%. Per tant, hauríem d'aportar en funció del PIB, ja és bastant això, i hauríem de rebre en funció del pes que té la nostra població. És un indicador de necessitats, hem dit.
I la nostra població és d'un 16 i pico %, pesa. O sigui, per tant, nosaltres aportem el 19% en PIB, per tant, podria ser raonable que aportéssim el 19% dels ingressos en aquesta caixa que hi ha a Madrid i que rebéssim via despesa el 16% d'aquesta despesa. Per tant, podríem dir que el que ens està fallant és el que rebem, perquè estem al voltant d'un 13, 14, 2 punts del PIB és molt. Aquest 2 punts, ho dic per donar una indicació del quin hauria de ser. Home, és molt discutible, però un punt de referència podria ser aquest, d'acord? Bé, i acabo. Jo crec que hem vist, per tant, que estem en un estat altament descentralitzat, ho he resumit amb aquestes dades. Aquí us ho poso perquè us ho mireu comparant cada nivell de govern, estat i comunitats autònomes. Ens hem repartit el poder tributari d'una forma diferent a com ho fan els estats federals. Allà cadascú té els seus ingressos i fa amb ells el que vol. Aquí hi ha una sobreposició que algun dia hauríem de solucionar. L'administració tributària, en el cas espanyol, continua sent única, és els grans impostos els paguem a l'Agència Tributària de l'Estado. Aquí l'Estatut nostre feia un pas endavant i creava l'Agència Tributària de Catalunya, que ja hem creat, però que havia d'estar consorciada amb la de l'Estat. Això el conseller Castells va reconèixer en públic que no s'havia sortit, però que deixava el mocador o el relleu perquè algú continués negociant. Aquesta negociació no va continuar perquè ja us he dit que estem en un altre impàs, volem el pacte fiscal o volíem el pacte fiscal i ara hi ha una altra cosa. Per tant, això ha quedat aparcat. Aquí us posava com funcionen a altres llocs. L'anivellament, jo diria que hem aconseguit un mecanisme bastant similar a com ho fan a altres llocs, però hi ha un clar incompliment d'aquesta equitat horitzontal si ens comparem amb els forals. Per tant, si hi ha un problema a resoldre a l'estat espanyol és aquesta diferència entre els resultats que obté un model i un altre. I també arreglar aquests models. Jo aquesta lletra E de les meves conclusions jo hi posaria èmfasi. Aquí el que ens està fallant són aquests mecanismes que us deia de coordinació que han de permetre resoldre el conflicte. El nostre Senat no és una veritable càmera de representació territorial, cosa que sí és en els estats federals, és a dir, tot allò que fa referència als estats ha de passar pel Senat, la seva composició contempla aquesta representació, etc. El nostre Senat està lluny de que sigui això. El Consell de Política Fiscal i Financera és un òrgan que hauria de ser revisada la seva composició, com funciona, etc. Per tant, ens calen instruments. I per acabar, jo diria que tot i que ens pot semblar que ens assemblem en aquests estats, hi ha aspectes qualitatius importants que ens en separen, és a dir, sobretot les formes i sobretot els resultats. Bé, per tant, el que estan fallant, jo deia, per acabar en el nostre estat són les institucions, és a dir, la qualitat d'aquestes institucions, que un cop han arribat a acords després s'incompleixen, o aquest cas tan estrany que una llei orgànica i referendada, com és el nostre estatut, hagi estat polida o hagi estat repassada per un tribunal constitucional, per 11 persones que amb tots els nostres respectes han decidit que aquest pacte polític que era aquest estatut ja no es complia. Per tant, jo crec que això és la causa d'aquesta inestabilitat profunda que hi ha aquí. I els llibres d'Hisenda ens diuen que si en un estat hi ha una inestabilitat constant, que es manifesta en negociacions constants en termes d'Hisenda, potser és el símptoma d'una inestabilitat més profunda i que, per tant, això només es pot decidir de quina manera s'ha de resoldre votant. Per tant, esperem que a través de les urnes puguem anar construint el que entre tots vulguem, o continuar amb aquest estat compost amb els canvis que s'hagin d'introduir o decidir lliurement que un se'n vol anar. I acabo, i espero que us hagi estat útil, si més no, per entendre aspectes fonamentals de com funciona aquest estat compost, complex, que hem creat en poc menys de 30 anys. Moltes gràcies.